Déu vos guard. Anem a continuar amb la subsèrie sobre Windows dins del marc de la sèrie d'iniciació a la informàtica i avui ens centrarem en el menú inici del Windows. Recordeu que ho veiem amb Windows 10, que encara ara mateix jo crec que és el majoritari. Si teniu el Windows 11, que és l'últim, doncs hi haurà petites diferències. I si teniu un Windows més antic, el Windows 7, diria que ja hi ha quasi bé tot el que veurem. Però si és anterior al Windows 7, doncs pràcticament no hi haurà res del que expliquem. I potser que us actualitzeu el Windows, perquè més enrere que el Windows 7, i potser el propi Windows 7 ja no estan, ja no reben el suport de Microsoft i per tant teniu sistemes operatius vulnerables. Vinga, comencem! El menú inici, recordeu que estava a baix a l'esquerra, ho vam veure en l'anterior vídeo. Fem un clic on te diu Inicio i ens apareix el menú inici. D'entrada veiem un gran llistat ordenat per ordre alfabètic, que això és el llistat de programes que hi ha instal·lat en el nostre ordinador. Les icones n'hi ha que són genèriques, com aquestes carpetetes grogues, i d'altres que són específiques d'un programa en concret. En canvi, la carpeteta groga, doncs veieu que n'hi ha diverses, que indica que a dins hi ha altres coses. Si jo faig un clic a Accessorios de Windows, se'm desplega tot el que hi ha dins. Veieu que està més cap a la dreta, vale? Tot aquest llistat d'aquí està dins d'Accessorios de Windows. I la fletxeta que apuntava cap avall, doncs ara apunta cap amunt, vale? Perquè m'està indicant que ho tinc obert i que ja ho estic visualitzant. Si torno a clicar a Accessorios de Windows, em tanca la carpeta i queda tot amagat a dins. Una carpeta inclou altres coses. Si vaig baixant, doncs veuré que hi ha infinitat de coses instal·lades, moltes venen ja amb el propi Windows i d'altres doncs les hem anat instal·lant nosaltres. Com buscaré una cosa concreta? En lloc d'anar a buscar per ordre alfabètic, si jo dic, doncs vull obrir el Word, que és un programa d'escriure, el Microsoft Word, doncs jo podria anar baixant, W, i tinc la W, doncs aquí ho tinc, faig un clic i l'obro. Però hi ha una forma molt més ràpida, que és fer servir una combinació de ratolí i teclat, que per això tenim les dues coses, i si jo vull obrir un programa en concret, vale, anem a suposar que vull obrir el Word, doncs el que faig és obro el menú inici, escric la W, sense clicar enlloc, simplement obro el menú inici, deixo anar el ratolí i clico la W. I ell ja m'ha buscat les coses que comencen amb W. Veig aquí el Wavelink i a continuació ja veig el Word. Si a part de la W doncs també li escric la O, doncs ja em troba directament el Word. Llavors faig un clic i s'obre el programa, que se m'ha obert amb un altre monitor. Sí? No perdeu el temps buscant per aquí per les carpetes i aviam on estava, si estava aquí, si estava allà, sinó que si sabeu el nom del programa que voleu obrir, doncs menú inici, vull obrir el Paint, doncs Paint, i aquí el tinc. Vull obrir el WordPad, doncs WordPad, i aquí el tinc. I fixeu-vos que no cal ni acabar d'escriure-ho, Jo només començo a escriure i ell ja va buscant en funció de lo que jo escric. D'acord? Després d'aquesta part central amb el llistat de programes, a la dreta veiem una altra part més visual amb uns quadrats així més grans, unes icones més grosses. Això és configurable perquè tu t'hi posis el que vulguis. Per defecte, quan et compres un ordinador és probable que estigui ple de coses de notícies, de MSN i de coses de premsa del cor i porqueria així. Tot el que no vulgueu, clica amb el botó de la dreta i on te diu desanclar de inicio, feu un clic i desapareixerà. Tot el que no vulgueu, botó de la dreta, desanclar de inicio. I l'únic que feu és que desaparegui aquest accés d'aquí. Ni ho borreu de l'ordinador, ni ho desinstal·leu, ni res, no és perillós, no. Ho podeu deixar tot buit, com si voleu. Si dieu, no, és que només vull els programes, doncs podeu treure-ho tot i deixar-ho tot net. Sí? Si per contra dieu, no, és que a mi m'agrada això, vull més espai i tot,
Si us poseu al marge del menú inici, fixeu-vos que el ratolí es converteix pas a ser bé, en lloc d'una fletxa, a una fletxa de dues puntes horitzontal. Quan té aquesta forma, vol dir que si feu clic sense deixar anar i moveu el ratolí, podreu modificar el tamany, la mida, d'aquella cosa. Veieu? Clic sense deixar anar, vaig cap a la dreta i veieu com es va fent gran? I a mesura que es va fent gran, les coses es recol·loquen i puc arribar fins aquí. Aquí és el màxim. Si voleu un menú inici així de gran, doncs podeu tenir-lo i omplir-ho tot de coses. Me l'ha reduït una mica ara. Suposo que hauria de posar-hi més contingut. Si el vull més alt, doncs el mateix. Clic, em poso la juntura del marge superior i quan té una doble fletxa vertical, en aquest cas, doncs clic sense deixar anar i puc modificar el tamany del menú inici i deixar-lo a la mida que a mi em vagi millor. Com trio què hi ha i què no hi ha aquí? Ara jo el deixaré així més estretet. És tan simple com qualsevol programa que jo trobi aquí a la part de l'esquerra, doncs fer-li clic amb el botó de la dreta i clicar anclar a inicio i automàticament ja m'apareix aquí. Si no el vull, botó de la dreta, desanclar d'inicio. Com he fet jo per crear com aquests apartats general, LEDs, edició, oci, amb el Netflix, el Prime? Fixeu-vos que hi ha programes que estan més ben adaptats a aquest menú inici, com el Netflix i el Prime. El Netflix inclús va variant la icona i va passant publicitat de les seves sèries. I n'hi ha d'altres, com el DaVinci Resolve, el Photoshop, tots aquests de per aquí, que ja veieu que és una icona molt més petita, i veig aquí el text, vale? No han creat un disseny fet expressament pel menú inici del Windows. Mentre que Netflix, Prime, inclús potser el Capture One sí que ho han fet. Ara, si jo vull crear aquests blocs, doncs jo què sé, anem a imaginar que vull crear un apartat amb les eines que utilitzo per fer directes a Twitch. Doncs buscaria, per exemple, l'Stream Deck, faria clic amb el botó de la dreta, anclar a inicio. Després diria, també faig servir l'OBS, doncs buscaria OBS, botó de la dreta, anclar a inicio. També utilitzo les càmeres, doncs Elgato Camera Hub, botó de la dreta, anclar a inicio. També tinc una càmera Logitech amb la que gravo des de dalt, doncs Logitech Capture, anclar a inicio. I finalment el programa que gestiona tot el tema de l'àudio, el Wavelink, botó a la dreta, anclar a inicio. Un cop els he trobat tots, fixeu-vos que ja m'han aparegut tots 5 aquí, i ja me'ls ha posat aquí en un grup nou, que s'hauria creat sol, igualment, si jo arrossego cap avall sempre em crea un grup nou. I allò, simplement aquí, doncs li posaria el títol del grup. Faria un clic, posaria el nom, faria un clic a fora i ja tinc la secció amb els programets que utilitzo per fer streaming. Que els vull reordenar, doncs clic sense deixar anar, moc de lloc, deixo anar i fixeu-vos que el recol·loquen. El vull canviar de grup? Doncs vinc cap aquí i el poso dins d'edició. Com veieu, és molt similar a com gestionaríem un escriptori d'un smartphone. I ara dic, va, doncs ho deixaré aquí fixa, doncs ajusto l'altura perquè quedi quadrat aquí. Veieu que ara amb la roda del ratolí puc pujar i baixar, vale? Tot i que ho havia ajustat bé, doncs sembla que té una mica d'espai extra. Doncs el faré una miqueta més gran. La roda ja no em faci moure aquesta part de la dreta. Vinga, i ja només ens queda, aquí a la part de l'esquerra de tot hi ha uns botonets que funcionen com accessos directes, en què si us hi poseu a sobre s'amplia una mica. El primer ens portaria al nostre perfil de l'usuari de Windows que estem utilitzant. Si fem un clic podem bloquejar-lo
Jo ara no ho bloquejo perquè no sé molt bé què passaria amb la gravació. Podria tancar la sessió si compartim l'ordinador amb diverses persones. El millor que podem fer és que cada un tingui el seu usuari del Windows i llavors si vull tancar la meva sessió perquè entri l'altra, doncs ho faria per aquí. Bastant més endavant ja veurem quan haguem superat la fase inicial d'iniciació a la informàtica. Ja veurem en algun futur coses més avançades del Windows i veurem com va la gestió d'usuaris, poder crear diversos usuaris per compartir un ordinador i totes aquestes coses. Després, a banda d'això de l'apartat de la vostra configuració, també hi ha un accés directe als documents, un accés directe a les imatges. Les imatges i documents són dues carpetes que ja venen amb el teu usuari de Windows, que ja te les prepara ell perquè hi puguis posar això, doncs documents de tot tipus i imatges. Després tenim la configuració. Aquí, si cliquem, ens porta una configuració nova del Windows 10. Si voleu recuperar la de tota la vida, el típic panell de control de sempre, doncs aquí podeu escriure panel i veureu aquí baix que apareix el panel de control de tota la vida. Si us sentiu més còmode amb aquest, a vegades es veia així amb icones així, doncs, i segueix sent exactament el mateix panell que el Windows 7. I aquí doncs ens permet toquetejar coses. Entenc que a nivell inicial la configuració us pot espantar una mica. En principi no hi ha res perillós, o sigui que podeu anar xafardejant sense por. Fixeu-vos simplement en quan entreu un lloc com estan les coses i si les deixeu tal com estaven, doncs no teniu per què espatllar res. Hi ha coses molt bàsiques que sí que us podeu atrevir a tocar. Si per exemple dieu és que el ratolí em va molt lent, quan el moc la fletxa, hosti, m'agradaria anés més ràpida. Simplement feu clic aquí on te diu buscar una configuració, comenceu a escriure ratolí i ja veieu canviar la configuració del mouse. Com veieu és molt intuïtiu, feu un clic aquí i ja veieu, elija la velocitat del cursor. Pues si jo poso el principi de tot m'anirà lentíssim, veieu? Ara he d'aixecar-hi tot el ratolí de lo lent que va. En canvi, si el porto aquí al final de tot, tarda una mica a reaccionar, no sé per què. Veieu, ara va molt més ràpid. Ara simplement fent un petit moviment vaig de punta a punta. Ara doncs, per cosetes així, doncs que no us faci cap por, buscar per la configuració. A vegades apareix aquí una fletxa per tirar enrere, ara veig que no apareix, o sigui que només ens queda apretar amb la X i ens tanca la configuració. Si voleu el panell de control de tota la vida, doncs no cal ni que passeu per aquesta configuració d'aquí. Ara el que hem dit abans, obro menú inici. Recordeu que no cal fer-ho amb el ratolí, teniu una tecla en el teclat, a l'esquerra, al costat del control, us obre el menú inici. Vale? Per tant, és encara més ràpid dir, vull obrir el panell de control, doncs obro menú inici amb el teclat, panell, i ja veiem, panel de control. Un clic i ja el tenim obert. I aquí dalt també teniu buscador. Vull canviar-lo de ratolí. Doncs poseu rat, mouse, canviar la configuració del mouse. I ens obre la de tota la vida. Vale? El que hem vist abans era el nou que han creat amb el Windows 11. Això és la típica finestra de propietats del ratolí que és més o menys igual que des del Windows XP, que ens permet pues, canviar la velocitat del doble clic. Aquí la podem practicar. Veieu això? Quan vam explicar el ratolí no recordava que hi havia això, que va molt bé. Podeu dir, és que vull que vagi més lent, però si jo porto això cap aquí, ho fec clic, clic, i funciona igual. Clic, clic. En canvi, si ho poso a ràpida, si vaig clic, clic, veieu, no va. He de fer-lo molt més ràpid perquè vagi. Tot això doncs és configurable. No us diré com deixar-ho, sinó que això és qüestió de que ho configureu com us vagi millor vosaltres. Podeu canviar el punter, si dieu és que en lloc d'una fletxa vull un dit, doncs podeu triar un dit i si preteu aplicar
Doncs el ratolí, teòricament, serà un dit. Està pensant molt. No és un dit, és un frau. Va, això no és algo que s'acostumi a canviar, la veritat. Crec que no m'ha fet el canvi. Aquí teniu el moviment, el més ràpid o més lent, el que acabàvem de veure. Cuidado en posar-ho tan lent perquè després costa tornar-ho a posar més ràpid. Vinga, li dic aplicar, torna a pensar-s'ho. Allò del punter, millor que no ho toqueu, que sembla que no li agrada gaire. Fixeu-vos que les finestres doncs, normalment tenen tres botons, acceptar, cancel·lar i aplicar. Aplicar-vos, aplica els canvis i seguiu on esteu, acceptar, els aplica i tanca la finestra. I veieu, això és les fletxetes que us deia, a vegades aquí quan entreu als diferents apartats, doncs aquí dalt apareix una fletxa que us permet navegar com per tirar enrere o endavant. Vinga, que ja se m'està allargant el vídeo, vale? Fins aquí el menú inici. Al final de tot tenim un botó que diu inicio apagado, que aquí és com apagaríem correctament l'ordinador. Si començàveu de zero i només m'havíeu vist a mi, no sé fins avui com l'havíeu apagat, però espero que no l'apaguéssiu a la brava apretant el botó. Ara això no és com una tele, sinó que ell ha de fer un procés d'apagat correcte per apagar-se, doncs això, correctament. L'apretaríem aquí i li diríem apagar. A vegades haurem de reiniciar quan hem acabat d'instal·lar un programa, ell mateix ens dirà, has de reiniciar, ho vols fer ara o ho vols fer més tard? Si li dius més tard, doncs sí, si al cap d'uns minuts dius, va, ara sí que el reinicio, doncs vens aquí, apreta reiniciar, i ell sol s'apagarà i es tornarà a engegar. Hi ha molts cops que la informàtica es posa rebel i no fa cas, no et funcionen les coses i no saps per què, reinicies l'ordinador i s'arregla tot i tot funciona. Per tant, la tàctica del reinici, tingueu-la sempre present, i a vegades, abans de demanar ajuda, un bon reinici us solventarà les coses. El suspender el que fa és que apaga l'ordinador, com si diguéssim, perquè no gasti, però segueix amb la sessió oberta, amb les finestres obertes, de forma que no, que quan tu apretis una tecla o el mateix botó, doncs a l'instant tornaràs a tenir tot el que tenies obert, i mentre que amb l'apagar doncs ho tanca tot. Un cop apagat de la torre, l'ordinador ja s'apaga sol, vale? Abans els ordinadors d'abans sí que després de dir apagar, el mateix Windows et deia ahora puede apagar el equipo, i hosti, havies d'apretar el botó per apagar-lo. Ara no, ara ja quan li dius apagar, ell sol apaga la torre. Si teniu accés, potser podríeu apagar el botonet de darrere de la font d'alimentació, però jo el que us recomanaria és que el que és ordinador i pantalla vagi a petar una base d'endolls, no una base d'endolls qualsevol dels xinos, sinó una que tingui botó per treure-li el corrent, i no una qualsevol, sinó que sigui mínimament bona, perquè si és una dels xinos amb botó, si us cau un llamp, aquell botó no fa res i igualment s'us cremarà l'ordinador. Mentre que hi ha regletes mínimament decents que, teòricament, sí que haurien de suportar, que haurien de tallar bé el pas de l'energia, i a part també porten com una tecnologia per aguantar les pujades i baixades de tensió que a les fonts d'alimentació no els hi agraden gens, i així podeu mantenir millor estat la font d'alimentació. D'acord? Apa, seguirem la setmana que ve amb més vídeos d'aquests curtets sobre Windows. Apa, vagi bé. Adéu.